perquè malgrat tot plegat, vosaltres heu seguit treballant i avui podeu presentar, com cada any, no és evidentment un any normal, un nou oli. És a dir, que moltes gràcies. En aquest inici de campanya, tenint en compte que tota activitat té persones al darrere, volem reconèixer l'esforç dels més de 5.000 productors que tenim a la DOP Siurana. Uns pagesos i comercialitzadors fa més de 40 anys es van unir per protegir la qualitat de l'oli que es produïa en aquest territori i varen crear la DOP Siurana, la segona DOP de tot l'estat espanyol. Actualment la nostra DOP és la més gran de Catalunya en superfície i també la que més oli d'oliva verge extra comercialitza amb segell DOP a tot Catalunya. També de les primeres en aquest sentit en tot l'estat espanyol. Exporta a 4 continents i les exportacions representen entre un 10 i un 15% més o menys de la seva producció. L'oli d'aquest 2020 també estarà marcat per la Covid-19, com tota la nostra societat. Cada raig d'aquesta campanya ens recordarà l'essencial que són les persones properes que ens prohibeixen d'aliments i també, com no, les que es cuiden de la nostra salut. Doctor Clotet, és un honor que sigui el padrí de la nova collita DOP Siurana 2020-2021. Ho rebo com un gran honor el ser el padrí d'aquesta collita, entre d'altres coses perquè crec fermament amb l'oli. Crec que l'oli, com ha dit el senyor Galceran, té unes propietats i virtuts que són molt importants per la, diguem, vida sana i llarga vida. L'oli és un antioxidant increïble i en molts estudis aconseguíem reduir els marcadors d'inflamació que són els que determinen que hi hagi més risc d'arteriosclerosi i d'envelliment. És un oli dolcet i és un oli amb un amarg suau i un picant una mica més intens i persistent. I en general és un oli equilibrat i molt harmònic. És un gran oli. Sou realment un sector essencial i no només perquè produïu aliments bàsics, sinó també perquè contribuïu a frenar el despoblament i a dinamitzar l'economia en l'àmbit rural. Quina vinculació hi ha entre l'oli, les olives i el temps. Però sí que ho podem fer amb aquesta alternativa i aquestes activitats que s'han muntat a partir de les fires virtuals. Per tant, una gran sort de poder estar aquí. Jo puc dir que sóc un pagès vocacional i això ho considero molt important. O sigui, sempre he volgut ser pagès. Vaig considerar-me un privilegiat de poder triar aquesta professió. Estem en contacte amb la natura, treballem en una cosa que ens agrada i, evidentment, no tot és idíl·lic. El tema del canvi climàtic jo crec que l'hem de tenir molt al cap, sobretot per mantenir aquelles coses que molta gent s'està intentant carregar. Clar, si t'hi fixes, l'oli el que necessita és que faci el temps que toca, no? Sí, al final, la clau de l'èxit davant d'aquesta situació serà adaptar-nos en qualsevol camp. La DO Siurana exclusivament accepta olives collides de l'arbre, amb carinyo, amb compte, amb cura, collides de manera manual o una miqueta més mecanitzada i que sigui el més fresca possible, que ràpidament es porti al molí i es molturi, si pot ser la mateixa nit del dia que s'ha collit. I en boca és més amarg, més picant que l'anterior i per tant vol dir que té aquesta composició química natural plena de polifenols, que són aquests compostos naturals que ens allargaran la vida de l'oli i que també ens allargaran la vida de les nostres cèl·lules. Recordeu
positiu pel cor, positiu pel colesterol, positiu per la circulació. L'oli d'oliva verge extra no pot faltar mai a la teva cuina, és un dels ingredients imprescindibles. Imprescindibles. Jo tinc 4 ingredients que no falten mai. El primer és l'oli d'oliva. Vull dir, l'oli d'oliva verge extra i sobretot de la denominació d'origen protegit Siurana és el principal. Bueno, un petit homenatge, sí, no? Un petit homenatge i a més sí. reivindicant també aquesta amplitud de l'oli d'origen verge extra DOP Siurana en el nostre territori, en molts pobles i molts municipis amb una extensió molt gran. És el nostre rebost, no? I patrimoni. L'oli DOP Siurana arriba a Tòquio. En som uns enamorats, uns enamorats. Penso que la qualitat precisament d'aquesta arbequina el que té és que és molt afruitat, però alhora respecta el producte. A les botelles, que són una carta de presentació del país, situen d'on t'estàs prenent aquest oli. I això és fantàstic. Això són postals amables del país. És ple de salut, és ple de gastronomia i és ple de la vida econòmica del país. Tots els nous països on s'ha implementat la varietat, el cultiu d'olivera, s'ha implementat l'arbequina, per moltes coses de les que dèiem. Voldria dir que també el conreu de l'olivera és molt important perquè és el treball de la terra, és un arrelament al territori i, sobretot, es dona vida als pobles. Quan hi ha conreu a l'horta, quan hi ha conreu a la muntanya, quan hi ha conreu al territori, en aquests tallafocs, i són jardins de vida. Per tant, protegim el món de la pagesia. I perdrem tots molt si perdem els pagesos. Per tant, com que és un oli tan bo, fins l'última gota. Precisament també hem de parlar d'aquest rendiment d'un producte tan interessant. Sense pagesia no hi ha cuina. Si perdem la pagesia, perdrem tradicions, orígens, producte i identitat. L'oli d'oliva verge extra, això és vida. I avui, oli d'oliva de la denominació d'origen Siurana. Donada la situació de confinament, des de la web de les fires virtuals, ens han preparat tot un seguit de grupets d'oli de la DO Siurana. Jo tot ho cuino amb oli d'oliva verge extra, Jo fins i tot els pastissos els faig amb oli, amb aquest oli. Anem a fer una recepta de pastissets de Tortosa sense sucre, farcits de moniato, tot de temporada. I per què fem aquesta recepta? Doncs perquè ha arribat l'oli nou de Siurana. Hola, bona tarda. Benvinguts a una nova sessió dels grupets d'oli de la Fira de l'Oli Nou de la denominació d'origen Siurana. Recordar-vos, sobretot, que totes les activitats lúdiques de la Fira de l'Oli les podeu seguir, tant les converses com les cuines en directe, les podeu seguir des de la web firesvirtuals.cat. Allà trobareu totes les sessions gravades i que les podreu recuperar en tot moment. Escolta, moltes gràcies a l'oli de Siurana per deixar-me treballar amb aquest producte extraordinari i molta força, molt feliç que hagi fet l'esforç de transformar la fira, que és tan exitosa, que cada any hi va tantíssima gent i que cada any té un èxit bestial i que es fa amb tanta il·lusió, haver-la transformat en una fira virtual, perquè ja sabem que no és el mateix, però hi som amb esperit i amb ganes que l'any que ve sigui com sempre.